Explicar-ho d'una manera diferent, explicar-ho d'una manera original, explicar-ho d'una manera que no fa tothom, però sobretot que el que estic dient realment sigui interessant, és la clau. Moltes vegades peques de barroquisme, de voler dir masses coses a la vegada, i això és un error. Les coses han de ser molt clares, molt senzilles, i intentar concentrar la comunicació, si pot ser, en un únic missatge. Durant bastants moments dels últims anys, el mercat de les flors necessitava una certa renovació, una certa actualització logística de l'edifici, etc. I va haver moments en què pràcticament no, vam haver de tancar la sala principal. Però, mira, ho vam fer de manera que ningú es va assabentar. O sigui, la paraula tancar estava absolutament prohibida. Ens muntàvem 24.000 històries, Vull dir, fins i tot es feien espectacles als passadissos, al carrer, a la plaça, barrejant altres sales, però la consigna era, és que no hem tancat, estem transformant-nos, no? Com si fossis una serp i t'anessis canviant-te de pell. Per mi, l'agent de comunicació és tota aquella persona de l'equip que tingui algun tipus de contacte amb l'usuari final. Ja pots fer la millor campanya de màrqueting i de comunicació, contractar la millor agència, tenir la idea més brillant, que si quan algú truca per telèfon, la persona que li respon, diguem-ne, no és conseqüent amb una forma no se li reconeix justament aquest tipus d'estratègia, no serveix per res. L'ideal seria formar part de l'engranatge que d'alguna manera decideix definitivament la programació, perquè pots aportar la visió de qui hi ha a l'altra banda de la quarta paret. És un espectacle que va fer el públic del mercat, una cosa que es deia Cruïlles, en plural, i el que preveien per unes 30 persones va acabar en ser una convocatòria on es van presentar 450 persones. D'entrada, la primera part de la comunicació pràcticament ja estava feta. Era públic que havia traspassat la paret i que havia viscut l'experiència a l'altra banda i eren fans absoluts del que els hi posessis per davant i més. La comunicació l'havien fet ells i això va ser un gran aprenentatge. Jo no intentis forçar els canals de comunicació perquè tots ja sabem com muntar-nos-ho i el que has de fer en tot cas intentar accedir a ser un interlocutor més. No ser tu el que marca les regles del joc. Tu has d'intentar analitzar a qui t'has d'adreçar i establir, a més, missatges diferents depèn del públic al qual t'adrecis. I normalment per cada espectacle no hi ha un únic tipus de públic, hi ha diversos. El que intentem és recollir aquelles dades que són realment rellevants per conèixer el públic i a partir d'aquí poder establir estratègies de comunicació, de fidelització, de captació de públic. Quan rebeu els newsletters, el principal error és enviar-ho tot a tothom. Aquest és el principal error. Al revés. És a dir, si jo he anat una vegada a veure un espectacle al Mercat de les Flors, que m'enviïs cada setmana un newsletter, igual és excessiu. En canvi, tot el contrari. Si vaig sovint i veus que sempre m'agrada anar a veure coses de flamenco, ara m'ho invento, home, doncs prioritza això, que a priori aquests canals afavoreixen que si tens sort i la teva creativitat és potent i l'encertes, amb pocs diners pots aconseguir una certa notorietat molt més gran que si publiques anuncis a tota pàgina un diumenge a La Vanguardia.